la Carme Mas, havíem preparat una miqueta una xerrada sobre una de les persones pioneres. I gràcies per donar-me l'oportunitat d'explicar qui va ser Dolors Monserdà, enguany que se celebra el centenari de la seva mort. Ella va ser la primera novel·lista catalana, poetessa, assagista, activista i feminista. I avui, en aquest nostre espai, doncs, li posarem una mica de veu i de visibilitat, perquè com tantes altres dones d'aquest nostre país, ha estat invisible. Ella va néixer a Barcelona l'any 1845, igual que dos dels seus coetanis, molt més famosos, Verdaguer i Guimerà, en una família on els llibres eren omnipresents, perquè el seu pare va ser un dels millors relligadors de llibres de Barcelona. I a la rebotiga, doncs, s'hi feien unes tertúlies que animava la seva mare, una dona extraordinària, autodidacta, i que va encoratjar els seus fills en el conreu de les arts, ella en el conreu de la literatura i el seu germà en el conreu de les arts plàstiques, l'Enric Monserdà, qui va decorar el Consell de Cent de l'Ajuntament de Barcelona, que després va cremar. Va començar a escriure el 1862, segur que de la mà de l'Anselm Clavé, perquè publicava en la revista dels Cors de Clavé, l'Eco d'Euterpe. I alternava la poesia amb articles periodístics, amb comentaris sobre l'actualitat, la realitat social de l'època, temes històrico-patriòtics, amorosos i religiosos en la seva poesia, i va ser premiada i guardonada en molts certàmens literaris i moltes vegades en els Jocs Florals de Barcelona, d'on va ser la primera dona presidenta l'any 1909. Les seves poesies les va publicar en dos reculls, un el 1888, Poesies Catalanes, i un altre més tardà, el 1911. També es va atrevir amb el teatre, i per tant al Romea li van estrenar algunes de les seves obres, com Teresa, un jorn de prova, amb un èxit, doncs notava, sabeu que es feien unes representacions que duraven, pràcticament només es representaven una vegada. I ja tardanament es va dedicar a la novel·la. El 1893 publica La Montserrat, continua amb La família Esperó, La fabricanta, La Quitèria, i uns anys més tard Maria Glòria, i després de morir encara la família va publicar la que havia deixat inèdita, que és Buscant una ànima. Ja podeu anar veient que els títols fan referència a dones, perquè les protagonistes de les seves novel·les i l'objectiu dels seus escrits eren les dones. Ella mateixa, en un dels seus assajos, que és l'Estudi Feminista, deia: per allà l'any de 1869, un dels primers articles amb què vaig inaugurar les meves tasques literàries es titulà La educació de la mujer. Des d'aleshores, moltes voltes a la descoberta i altres com per accident, i entre parèntesis deia, així es pot veure a les novel·les que porto publicades, he fet el que avui s'anomena feminisme, és a dir, treballar pel millorament de la dona, per la defensa dels seus drets, per protestar de les vexacions i de les injustícies de què se la fa objecte. I, en fi, pel perfeccionament de la seva missió a la família i a la societat. Escriure per la dona i que els meus escrits poguessin ser-la d'alguna utilitat moral i material, veus aquí els meus ideals literaris. Uns ideals que va recollir en aquest esmentat estudi feminista i en tasques socials, en les quals es recull bona part dels seus articles i conferències. Entre les que destaquen les del Patronat per les Obreres de l'Agulla, una entitat que ella va fundar i presidir, iniciativa que tenia com a objectiu pal·liar la difícil situació de misèria i explotació de les cosidores a domicili, amb una borsa de treball, caixa de préstecs, formació, facilitats per comprar el fil, perquè realment les cosidores a domicili s'havien de comprar el fil, la màquina de cosir, i francament els sous eren d'absoluta misèria. Això, en una de les seves novel·les, que recentment s'ha reeditat, és Maria Glòria, retrata tota aquesta cruesa de vida d'aquesta gent, d'aquestes dones. La novel·la i el conte, doncs, per ella van ser un vehicle extraordinari per aquest propòsit i fa bascular les seves protagonistes femenines entre dos arquetipus amb oposició. D'una banda,
el model tradicional de dona que conforma la societat del seu moment, una mica inconscient, superficial, amb aquella cultura que es deia d'adorno, preocupada i ocupada en el seu aspecte extern, educada per ser en funció del marit, que mira la vida a través dels models de novel·la romàntica, i una dona que no comprèn la realitat, que és incapaç d'afrontar les dificultats i que acaba tenint una existència buida amb tota mena de desenganys i desgràcies. Molt polaritzat a l'altre cantó, el model independent que ella proposa, una dona intel·ligent amb una sòlida formació cultural en lletres, ciències i arts, dones capaces d'administrar béns i negocis, com ho demostra la fabricanta, amb decisió sobre la seva vida i les seves actuacions, dones equilibrades i amb una vida amb sentit ple, que no necessitaven casar-se, com ho explicita amb l'exemple de la Montserrat. En conjunt, aquestes novel·les el que ens immergeixen és en el món de la burgesia barcelonina de la segona meitat del XIX i començaments del XX, encara que hi ha una novel·la que retrata el món rural, que és la Quitèria, i Maria Glòria, de la que ja us he esmentat, que reflecteix el món més suburbial d'aquesta, també de Barcelona, però d'una altra Barcelona, la Barcelona que patia en aquell moment. I bé, i deveu dir, bé, i fins ara, què té a veure amb Tarragona, Dolors Montserrat? Doncs mireu, té a veure que la seva mentora, el seu model a seguir com a poetessa, la que la va esperonar, era tarragonina, la Maria Josepa Massanés i Dalmau. Es portaven molts anys, es portaven més de 30 anys. Massanés va néixer a Tarragona el 1811, va escriure molts poemes en català i en castellà, els té publicats en diferents reculls, poesies, flores marxites, poesies catalanes, i Montserrat, a títol pòstum, també es va encarregar de publicar un últim recull de poesies de Massanés. Us deu sonar perquè hi ha una escola, Escola d'Adults Josepa Massanés. Si algú ha estat a la sala dels, que diem, dels penjats, de personatges il·lustres de l'Ajuntament, durant molts anys va estar sola la Josepa Massanés i sortosament, des de fa uns quants, l'acompanya la nostra poetessa tarragonina per excel·lència, que és l'Olga Xirinacs. Tot i que dic que es portaven més de 30 anys, o precisament per això, Montserrat va ser per Massanés com la filla que no havia tingut, no va tenir fills, va adoptar uns nois, però no va tenir cap fill propi, fins a tal punt que la va designar marmessora, el va fer, la que va administrar a la seva mort els seus béns. Les cartes creuades entre l'una i l'altra realment són molt interessants, estan escrites des de la més absoluta confiança i palesen les dificultats que tenien com a dones escriptores, coses de les quals l'Olga en té molta experiència i en sap. Massanés va morir el 1877 i segurament que ella va ser el punt de contacte amb una entitat tarragonina, l'Ateneo Tarraconense de la Classe Obrera, que us deu sonar. Aquesta entitat va tenir els seus orígens a les tertúlies que feien a casa de l'escultor Verderol i es va fundar el maig de 1863. Es tractava d'una entitat recreativa i cultural de la que en van formar part, a part dels obrers, figures destacades del comerç, la indústria i l'agricultura, segons ens explica Salvat i Bové. I el primer local fou la Casa dels Montoliu, al carrer de l'Abat, inaugurada per la Diada de Santa Tecla d'aquell mateix any, del 63. Més endavant es va traslladar aquí a la Rambla Nova, la Casa Rossell. Com a curiositat us diré que per ser soci de l'entitat calia tenir més de 18 anys. Bé, una moralitat suficientment provada. No podia ser aquell que hagués estat processat o condemnat exceptuant les condemnes per motius polítics. Els socis pagaven una quota de 4 rals de velló i una quota d'entrada de 10 rals. I realment l'Ateneu va ser una de les societats culturals més importants de la nostra Tarragona vuitcentista i va desaparèixer l'any 36.
Pues bé, una de les activitats que més ressò ciutadà va tenir en aquell moment van ser un certamen cervantistes. I de què dimonis els hi venia a fer uns certaments cervantistes? Doncs bé, pensaven que el fet d'haver-se publicat l'anomenat fals Quixot d'Avellaneda imprès a Tarragona, això era una ofensa per la gran obra de Cervantes. I llavors feien una espècie de reparació, entre cometes, d'això és el que se'ls va acudir en aquella època. El primer certamen va ser el de l'any 79, però el més lluït va ser el de l'any 1880, en el qual Montserdà va participar i va tenir un accèssit a la flor natural. Més endavant va ser declarada sòcia honorària d'aquesta entitat i Montserdà, en agraïment, va oferir a l'entitat un volum de poesies de Massaners. Va durar uns quants anys, però sembla que aquest intent de caràcter reparador a la memòria de Cervantes potser hi devia influir l'opinió que Pini Soler, també tarragoní, l'any 1889, un article a la Renaixença, defensava el mèrit de la publicació d'aquesta segona part del Quixot, el que anomenem Quixot d'Avellaneda, i negava cap mena d'ofensa o infàmia vers l'escriptor català. Per tant, aviat es va acabar aquests certaments cervantistes. Ja que parlem de Pini Soler, també tenim constància de la relació amb Montserdà, ell mateix escrivia relacionat amb aquest tema. Diu: "No he publicat mai cap llibre sense rebre la seva corresponent felicitació i, naturalment, al publicar ell alguna cosa, jo he correspost enviant-li la meva dècima." Ja veieu que molta emoció no hi ha en aquestes paraules. Era una relació més que d'amistat, de cordialitat o de compromís. No així amb Narcís Oller, que va tenir una relació molt continuada i sobretot amb la seva família. Hi havia tal nivell de confiança que en algun moment Montserdà, en una noteta que li envia a la dona de Narcís Oller, a l'Esperança, li diu que havia notat que Oller tenia molta tos i li recomana un xarop i li diu en quina farmàcia de la Rambla venen aquell xarop perquè el senyor Oller es curi la tos. El senyor Oller, Narcís Oller, literàriament no estava massa d'acord amb Dolors Montserdà, tot i que va ser el primer a qui Montserdà va llegir un capítol de la seva primera novel·la, i que quan la publica, la Montserrat, l'any 1893, Oller li fa una extensa carta fent-li una crítica detallada de molts aspectes lingüístics, de redacció, etc. Cosa que no va impedir que mantinguessin la seva relació i que els estius doncs, es trobessin a la zona de la Cerdanya, on la majoria de barcelonins estiuejaven. Oller, tanmateix, al cap dels anys, ja l'any 17 va reconèixer públicament en el sopar dels Jocs Florals l'obra de Montserdà, i molts anys més tard, encara en una carta a Víctor Català, a Caterina Albert, doncs deia que realment no havia estat just en vida amb Dolors Montserdà. Altres corresponsals de les nostres comarques, que han estat ja estudiats per la Sofia Esteban, que avui ens havia d'acompanyar i no ha pogut ser aquí, doncs són l'Àngel Guimerà, que ens consta que com a director de la Renaixença li va demanar un article i la felicitava també per la publicació de La Fabricanta. Molts d'aquests autors anaven al voltant, valgui la redundància, de les publicacions a la Renaixença. També amb el reusenc Josep Güell i Mercader, periodista, polític federalista i diputat a Corts durant la República, que va ser el màxim impulsor del Centre de Lectura. Les cartes que hi ha d'ell a Montserdà testimonien la seva intermediació per una edició que no es va acabar fent de La família Esperó en castellà, i evidencien el dolor de Güell per la mort del seu fill, pel suïcidi del seu fill Hortensi,
a la platja dels Capellans de Salou. Un altre corresponsal va ser en Ferran de Carol i Bofarull, nascut a Reus però mort a Tarragona, advocat que exercia aquí, que es va casar amb la filla del comte de Rius, el restaurador de la casa Bofarull de Reus, i autor de novel·les rurals ambientades al Camp de Tarragona. Ell va escriure a Montserdà per tal d'intercanviar les respectives produccions i oferir el seu nou domicili a Tarragona, al carrer Reial número 5. I permeteu-me que us digui, el pis principal, una nota personal, que és una casa que jo vaig conèixer, que ara ja està enderrocada, perquè jo hi vaig néixer i vaig viure molts anys allí. Per tant, trobar una carta que digui li ofereixo a casa seva, al carrer Reial número 5, vaig pensar, caram, això ha estat casa meva. Un altre reusenc, el bibliòfil, diplomàtic, erudit i polifacètic Eduard Toda, condeixeble de Gaudí i amic de Víctor Balaguer, va respondre a una sol·licitud de Montserdà que es preocupava per un amic comú, en Josep Fiter, el fundador de l'Associació Catalanista d'Excursions, això ja era el 1913, i primer president de l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, que sembla que passava dificultats econòmiques. I acabo aquesta relació de personatges de les nostres comarques amb la carta que Josep Roig i Berguedà, l'advocat i polític nascut a Tarragona l'any 64, senador vitalici des del 1911, adreçar a Montserdà i a la Junta de la Lliga de Compradores responent a una petició que li havien fet el novembre de 1916. Los nobles sentimientos que en ella, la carta, se expresan me alientan poderosamente a cometer con el mayor entusiasmo la tarea que me he impuesto de llamar la atención de los poderes públicos sobre el arduo y terrible problema del trabajo a domicilio, aquel tema que tant la preocupava i per la qual havia fet el patronat. Constituiría para mí la mayor de las satisfacciones poder cooperar a la solución de dicho problema, consiguiendo que las Cortes votasen una ley estableciendo un salario mínimo para las obreras que se dedican a aquella clase de trabajo. Penseu que encara estem tenint moltes dificultats en aquest moment, en temes de salaris mínims. Aquesta carta, i amb això acabo, és un testimoni de la coherència d'aquesta autora, de Dolors Montserdà, entre els seus escrits literaris i el seu activisme social, que no va abandonar fins a la seva mort a Sarrià durant precisament la vaga, la famosa vaga de la Canadenca, en què es va aconseguir la jornada laboral de 8 hores, el dia 31 de març de 1919. Moltes gràcies.